¿Y qué vas a ver con la cabeza robótica? Mencharme el mon. Això vol dir que te n'aniràs lluny. Aixina de lluny. Pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant millors condicions de vida i oportunitats perquè els nostres joves vulguen i puguen quedar-se. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Greenpeace alerta de la desaparició de platges a la Safor, un kit per a combatre la calor estival. En un informe, Greenpeace assegura que si no es frenen les emissions de CO2 en pocs anys, per a l'any 2030, la mar pujarà 12 centímetres en el golf de València, la qual cosa supondrà que les platges perden una decena de metres d'ample. Com a zones més afectades, nomena a Gandia, Tavernes o la Marchal de Pegoliba. Segons aquest informe de Greenpeace, crisi, coste el que coste, es diu, si encara avancem més en el temps, en 2050, s'espera una pujada del nivell de la mar de 32 centímetres, la qual cosa suposaria que platges de la comarca de la Safor recularien entre 14 i 20 metres. Greenpeace critica també l'afany urbanitzador, posa com a exemple l'avantprojecte de la nova llei de costes de la Comunitat Valenciana, que planteja acabar amb la protecció de les 7.500 hectàrees de costa que encara romanien sense urbanitzar i rebaixaria de 1.000 a 500 metres la distància a la línia de costa de la construcció d'habitatges. Una desprotecció que, segons Greenpeace, afectaria plans urbanístics de la comarca com els Marells de Tavernes o els de Rafalcai a Gandia. La vicepresidenta segona de la Generalitat i consellera de Serveis Socials i Igualtat, Susana Camarero, ha visitat Gandia per a fer un lliurament simbòlic d'uns kits per a combatre la calor, que repartiran entre usuaris i persones necessitades per part de Càritas Gandia, a través del Centre d'Atenció Integral per a Persones Sense Llar, Sant Francisco de Borja. Unes bosses que inclouen crema de protecció solar, cantimplores per a l'àvia, a més d'una gorra. És una mostra del compromís de les autoritats autonòmiques amb les persones que viuen al carrer, ja que s'ha pres consciència que és imprescindible actuar contra la calor, com ja es fa quan estableixen protocols per a combatre les baixes temperatures a l'hivern. I de forma simbòlica vamos a entregar esos 2.500 kits a los ayuntamientos, a estos 6 ayuntamientos, a los ayuntamientos de más de 25.000 habitantes para que puedan repartirlo a las personas sin hogar. Como digo, es un gesto, pero es un gesto que evidencia la preocupación y la ocupación de las administraciones, tanto de la administración local como de la administración de la Generalitat, por estas personas. Segons les estimacions de Càritas Gandia, a la ciutat viuen unes 70 persones al carrer, i d'ahí l'important treball que realitzen entitats humanitàries com esta, l'exemplar funcionament de les quals posava en valor el propi alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, i que era ben rebut pel director de l'entitat a Gandia, Juan José Monfort. Casuística compleja, y es verdad que una manera de solucionarlo compleja, porque hay muchas realidades y muchas situaciones que nos hemos encontrado en aquellas personas que viven en la calle, pero el punto de referencia que para ellos es el CAI, sus cuidados, la atención que se les presta, la ayuda que se les da y los mecanismos de derivación a otras unidades de la estructura. Es un espaldarazo fuerte e importante para el equipo técnico, para todo el equipo de voluntarios y especialmente para aquellas personas pues, que hacen uso de lo que nosotros somos, ¿no? Continua la vaga al municipi d'Oliva, que va començar el passat diumenge 21 de juliol a falta d'un acord entre els treballadors de neteja viària i arreplegada de residus i l'empresa Fobasa. En aquest sentit, la sindicalista de Comissions Obreres de l'Habitat País Valencià, Isabel Amat, compareixia davant la porta del consistori junt amb els treballadors i feia balanç sobre aquesta tercera jornada de vaga. Hay un porcentaje elevado de basura. Sí que hemos tenido problemas con el tema de servicios mínimos porque no los han querido respetar. El primer día no se respetaron, ayer Villaria tampoco quería respetar los servicios mínimos. Hoy han empezado ya a respetar y la verdad que la ciudad del municipio de Oliva pues está en las condiciones muy pésimas porque sí que hay mucha basura por recoger. Per la seva part, els treballadors apel·len a una solució immediata per part de l'empresa adjudicatària amb l'objectiu d'aconseguir que aquesta situació canvie i totes les parts puguen eixir beneficiades. Nosotros somos de Oliva, vivimos aquí
nuestras familias están aquí y lo último que queremos es que enfrentarnos con nuestros vecinos, con nuestros familiares. Así que la única solución es que ellos se pongan en contacto con nosotros, intentar llegar a un acuerdo y ya está. Fins al moment, Fobasa ha tornat a reconèixer en un comunicat que estan disposats a treballar en una resolució òptima i consensuada d'aquesta situació, però també ha apel·lat a que es complisquen els serveis mínims prèviament definits per la Direcció General de Treball de la Generalitat Valenciana, ja que durant aquests 3 dies de vaga s'han registrat reiterades faltes de diligència del personal designat. El districte de Santa Ana de Gandia ja està preparat per a celebrar les seues festes. Avui dimecres cal fer motors amb una nit temàtica, amb sopar i premis a les millors disfresses. I ja dijous, jornada dedicada a Sant Jaume, quan hi haurà volteig de campanes per obrir el dia i diverses activitats i moments fins a la matinada. Per exemple, cercavila pel barri, pel matí i ja de vesprada, recollida de festers seguida de la processó de baixada de Santa Ana. I el dia següent, jornada dedicada a la festivitat de Santa Ana, amb un moment multitudinari com és la processó de pujada de la patrona a l'ermita. Un dels moments que la gent que... Santa Ana, la veritat, era un barri molt, molt gran. Per temes d'això, el barri s'ha fet més xicotet quan van tombar les cases i tot això. Sí. Entonces, la gent torna a les seues arrels i Santa Ana, a la gent que se n'anà del barri, li mou. I entonces és un, les festes de Santa Ana és el retrobament de les famílies que vivien allí. Igual n'hi ha cases, la gent s'assenta al carrer a sopar el primer dia de festes. Tenen esperit i barri, esperit de patrona i des de luego es nota com es viuen les festes. Pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.